Maria Espinosa és la nostra dietista nutricionista. La trobeu a www.menjasar.es. Ens dona consells i podeu demanar-li tot allò que vosaltres vulgueu saber relacionat amb l'alimentació, els hàbits de vida saludable, al nostre correu electrònic nits@ondacero.es. nits@ondacero.es. Què tal, Rosa Maria Espinosa? Bona nit. Molt bé, bona nit. Com pinta tot plegat? Doncs pinta verd. Pinta verd, eh? Avui parlem de verduretes. Sí. De verdures d'hivern, que són molt saludables, que són molt bones i tenen molt mala premsa, les verdures. Ui, mala premsa. També que havies començat la frase, sí o no? I l'has acabat rodona. No, però vull dir que de petits, els nens, tret d'excepcions, hi ha nens que els encanta la verdura, eh? Sí. Però és allò com que és dur, eh? Les mares i pares de Catalunya que ens estan escoltant diran, el dia que hi ha bledes a casa hi ha drama. Sí, una mica, però també he de dir que a vegades és per com les cuinem. Sí, ho hem explicat alguna vegada, no? Que li podem posar una miqueta de gràcia a la verdura. Sí, no assassinar-les, bullint-les amb molta aigua. I també hi ha un altre tema important, això que deies dels pares i els nens, que és posar bona cara a les verdures. Perquè, òbviament, els nens imiten el que fan els adults, i si un nen que està aprenent i aprèn del que fan els seus pares veu que els pares posen mala cara davant d'un plat, el més probable és que el nen no se'l mengi amb gaires ganes. Així que bona cara també amb les verdures, encara que estiguem fent un esforç, però si les cuinem bé ja veurem com ens acaben agradant moltíssim, perquè a més, com deies, tenen moltes propietats saludables i beneficioses. Quines són les verdures estrella d'aquest hivern? I de tots els hiverns, vaja. Perquè això no és com les modes, eh? De tots els hiverns. Compte, que els hiverns estan canviant. Això sí, ja veurem d'aquí uns anys com ho hem de dir tot plegat, eh? Sí, de moment encara mantenim una mica les temporades, encara que pràcticament ho ven de tot l'any, però el que seria propi d'aquesta època, per això deia això del color verd, no només per les verdures, sinó perquè són verdures ara d'un color clarament verdós. Estem parlant del bròquil, estem parlant de la col, estem parlant de les carxofes, de les cols de Brussel·les. Aquí he barrejat una mica productes d'origen o família botànica una mica diferent, tot el que serien cols, bròquil, també la coliflor, encara que no sigui verda, però també la trobaríem ara, o les cols de Brussel·les, pertanyen a la família de les crucíferes, que tenen unes propietats saludables concretes que ara explicaré. I per una altra banda, les carxofes, que pertanyen a una altra família, la família Cinara, que tenen unes altres propietats que també comentaré, però en comú podríem dir que són bones pel fetge. Per això volia comentar-les, doncs, perquè havíem parlat del fetge, de les dietes depuratives, tornant de Nadal, això que a vegades ens preocupa, no?, de que sembla que hem fet treballar molt el fetge fent àpats molt copiosos en poc temps, molts àpats copiosos en poc temps, a vegades amb molt greix, amb molt sucre, i sentim la necessitat que li hem de donar un moment de respir, i a vegades doncs caiem amb l'error d'ajudar-lo, o creiem que l'ajudem, fent dietes depuratives o de desintoxicació, que diem a vegades. Però, tal com explicàvem, no és la millor manera de fer-ho. Hem de tenir molt present que el fetge és l'òrgan més gran i que més funcions realitza al cos, i que per realitzar aquestes funcions necessita nutrients. Llavors, quan el que volem és, després d'una època de pallissa com li hem donat, de moltes calories, molts greixos i molts sucres, i alcohol, no ens oblidem de les begudes alcohòliques de les festes de Nadal. Quan hem passat una temporada així i volem ajudar-lo a fer les seves funcions, entre elles de desintoxicació, perquè el que fa el fetge és combatir moltes d'aquestes substàncies que poden ser perjudicials o poden ser tòxiques, les converteix en substàncies menys tòxiques perquè siguin menys perjudicials pel cos. Per tant, és important la funció que fa el fetge, però no oblidem que per fer-les necessita nutrients. Llavors, si volem ajudar-lo, no es tracta de deixar de menjar i beure només líquids o xarops o fer dejuni, perquè llavors privem el fetge d'aquests nutrients que necessita per enfortir-se i fer totes aquestes funcions pròpies de depuració i detox. Per tant, fem una alimentació saludable i dins d'aquesta alimentació saludable mengem productes de temporada. I justament quan s'acaba el Nadal, i de fet també durant el Nadal, però compte que per Nadal no mengem gaires verduretes,
quan s'acaba el Nadal, què ens espera? Doncs ens espera tota aquesta colla de verdures d'hivern que tenen funcions, tenen nutrients que ajuden al fetge a realitzar correctament les seves funcions, de manera que ja no necessitaríem fer aquesta feina extra. De fet, si no recordo malament, us vaig proposar una recepta en carxofes. Que sí, que vam fer una crema de carxofes, que a més era molt lleugera, perquè només portava carxofa, no portava patata. No oblidem que les cremes de verdures i purés de verdures es poden fer posant-hi patata, o no, i després també n'hi ha que porten formatgets, que poden portar nata, poden portar llet. Aquestes que no portava res era purament carxofa. Sí, era molt més light en aquest cas. Engreixava menys, vull dir, no menys saludable, perquè la cosa sempre està en les quantitats, com ens explica la Rosa Maria. És molt important saber o sigui, menjar-se un formatget o una mica de nata no és dolent, depenent del que haguem menjat abans, després, al dinar o el que farem al sopar, no? Correcte. Amb la dosi està el verí, i això que tu deies depèn molt de les quantitats i l'ús o abús que fem de cada cosa. Llavors, en aquest cas proposava aquesta crema que podeu trobar al blog, a l'adreça que tu comentaves, molt senzilla, per si algú no la va poder sentir, que vaig pensar que era ideal, o hem pensat que és ideal, perquè com que tenim una mica de sentiment de culpabilitat després de festes de Nadal, doncs un plat molt, molt lleuger des del punt de vista calòric, i que a més li proporciona al fetge els nutrients que necessita per enfortir-se i poder realitzar les funcions de depuració. Llavors, separant una mica cadascuna, perquè he dit que tenien funcions així com una mica diferents. Si ens anem a la família de cols, coliflors, bròquils, cols de Brussel·les, que tu has dit, les verdures no gaire estimades, aquestes potser s'emporten la palma, i no només amb els nens, sinó també amb els adults. A veure, explica'ns. Un fet característic de totes aquestes verdures és la seva olor. Que sí? T'ha vingut de seguida. I tant, és veritat, Val, què passa amb aquesta olor? Doncs aquesta olor, que hi ha gent que li diu pudor, en realitat és el detonant del seu gran poder beneficiós. Per què? Doncs mira, amb aquestes verdures, les crucíferes, ens passa el mateix que ens passa amb cebes i ens passa amb alls. I és que un cop les tallem, o un cop les masteguem, alliberem unes substàncies fetes a base de sofre, uns compostos que són sulfurats, i aquests compostos sulfurats són els que alliberen aquestes olors característiques. En aquest cas, característiques de les cols de Brussel·les, que segons el tipus de verdura que agafem pot ser més o menys suau, però que sempre és indiscutible que en aquell moment entrem en una casa i s'està cuinant alguna verdura d'aquesta família. Però clar, és això que dèiem, lluny de desestimar-les per l'olor, al contrari, hem d'aprendre a estimar aquesta olor precisament per les propietats beneficioses que té aquests compostos a base de sofre. Perquè quines són aquestes propietats beneficioses? Doncs mira, per una banda són compostos, tot això està treballat a base d'estudis, s'està demostrant de forma científica. S'està demostrant que són substàncies antimicrobianes. Per tant, des d'un punt de vista ja només del sistema digestiu, de prevenir determinades afectacions al sistema digestiu per determinats bacteris, doncs ens ajudaria. Per exemple, a l'estómac que podem trobar? Hi ha gent que es veu afectada a nivell gàstric per l'Helicobacter pylori, un bacteri que comença a produir una gastritis i en alguns casos, si avança molt, pot arribar a produir fins i tot úlceres. Doncs, igual que l'all, precisament perquè té components a base de sofre, components sulfurats, tenim aquesta propietat antimicrobiana que ens ajuda a combatre o a prevenir afectacions d'aquest tipus. Però després també a nivell gastrointestinal, de prevenció de la proliferació de determinats bacteris no desitjables a nivell intestinal. Què més fan per nosaltres els sulforafans, aquests compostos a base de sofre? Doncs tenen poder diürètic. Aquest poder diürètic es combina amb el propi poder diürètic que tenen totes les verdures per la seva riquesa en potassi. El potassi és un mineral que, conjuntament amb el sodi i el clor,
Aquests 3 minerals, potassi, sodi i clor, s'encarreguen de regular la hidratació, el procés d'hidratació del cos, juntament amb l'aigua. El que fan és, el sodi evitaria la pèrdua excessiva d'aigua, per això tots sabem que el sodi present a la sal retén l'aigua, mentre que el potassi fa l'efecte contrari, evitaria la retenció excessiva de sodi. Llavors el que fa és, ens ajuda a orinar, augmentar la diuresi, amb la idea d'eliminar part d'aquest sodi excessiu, però sense oblidar que amb aquesta diuresi aconseguim també eliminar substàncies de residu de l'organisme. Per tant, se suma l'efecte diurètic del propi potassi que sempre trobem a totes les verdures, no només aquestes que estem parlant avui, sinó a tota la resta de verdures, com espinacs, com les bledes que tu posaves d'exemple al principi de l'espai. Què més fan aquests compostos sofrats per nosaltres? Doncs mira, com a efecte pel fetge, que això ho comparteixen amb les carxofes, com explicava. Què fan aquests compostos a base de sofre? Doncs, per una banda, tenen un efecte d'ajudar el fetge a fabricar bilis, a fabricar suc biliar. De què ens serveix aquesta bilis? Doncs aquesta bilis ens ajuda a digerir millor els greixos i a absorbir aquests greixos. Per tant, està directament relacionat aquesta bilis amb la digestió dels greixos. Per tant, aquestes verdures, entre elles les carxofes, ens van molt bé precisament quan fem un àpat, doncs que sigui potser una miqueta greixós, perquè ens ajudarà a digerir molt millor aquest àpat. Però això té doble efecte, no només ens ajuda a digerir millor els àpats, sinó que a l'ajudar el fetge a fabricar bilis estem prevenint bilis massa espesses i bilis que puguin acabar fent pedretes. Hi ha persones, no sé si coneixeràs algú, Carles, que tingui pedretes a la vesícula biliar. Sí, conec gent que li ha passat i que li han hagut de treure, fins i tot han hagut d'intervenir. De fet, tots coneixem algú, o sigui, és força comú aquest fet, i a vegades, doncs, què passa? Són bilis que són més espesses i que les sals minerals que tenen, al ser més espesses, doncs, s'agrupen entre elles formant pedretes, formant càlculs. A vegades aquestes pedretes són de colesterol. Depèn, igual que les pedres del ronyó, n'hi ha que poden ser de calci, n'hi ha que poden ser d'algun altre mineral. Doncs en el cas de les pedretes a la vesícula ens passa el mateix. Doncs si mengem aliments que ajudin el fetge a fabricar bilis, estarem fomentant una bilis molt més fluida i per tant estarem prevenint la formació d'aquestes pedretes a la vesícula biliar. Llavors tenim aquesta doble funció, prevenció de les pedretes de la vesícula biliar, contribuïm a una millor digestió i absorció dels greixos. I per últim, un poder beneficiós molt important d'aquests compostos sofrats i que s'està estudiant molt és el seu gran poder antioxidant. Alguna vegada els hem mencionat, aquests antioxidants. Recordo, perquè és d'aquestes paraules que són noves, que se senten molt, però a vegades sempre ens deixen una miqueta que no sabem molt bé de què estem parlant. Els antioxidants són aquestes substàncies fabricades per tots els vegetals que el que fan és protegir les cèl·lules contra l'efecte de substàncies perjudicials com són els radicals lliures. És a dir, quan respirem, entrem en contacte amb l'oxigen i les nostres cèl·lules treballen i fan metabolisme gràcies a aquest oxigen, però això té efectes secundaris, i l'efecte secundari és que aquest contacte amb l'oxigen genera aquestes substàncies que són els radicals lliures. Per això necessitem sistemes de lluita contra aquests radicals lliures. Els antioxidants què fan? Es fan malbé ells, com si fossin un escut, es fan malbé ells, i d'aquesta manera el radical lliure ja queda neutralitzat i ja no pot atacar la cèl·lula. Llavors aquest antioxidant senzillament o es recicla i torna a poder fer la seva funció, senzillament s'elimina amb aquest radical lliure que ha neutralitzat. Cap problema. Per això és important, molt important, menjar fruites i verdures cada dia, igual que llegums, igual que fruits secs, perquè tot allò que sigui d'origen vegetal ens estarà proporcionant gran varietat i gran quantitat d'aquests antioxidants. Doncs bé, els compostos aquests sofrats són compostos amb un poder altament antioxidant,
pensem que els antioxidants fa molt poc que s'han descobert i cada dia se'n descobreixen de nous, perquè, com us deia, en tot el món vegetal n'hi ha gran quantitat i gran varietat d'aquest tipus de substàncies. Llavors, un seria aquests que trobem doncs, en cols, en coliflors, que trobem doncs, en bròquils, en cols de Brussel·les. I el que s'ha descobert d'aquests compostos sofrats que tenen gran poder antioxidant, que és el que us deia que s'està treballant bastant i s'està investigant força, perquè resulta molt interessant, que és que els estudis van demostrant que actuarien com a anticarcinogènics. Què vol dir això? Quan tenim un tumor, quan tenim unes cèl·lules tumorals, hi ha substàncies, el propi sistema immunològic actuaria aturant el creixement d'aquestes cèl·lules que acabarien formant un tumor. Doncs precisament aquests compostos sofrats actuarien en aquest punt, evitant l'inici d'aquesta proliferació d'aquestes cèl·lules que acabarien formant un tumor. Llavors és prou interessant l'estudi d'aquests compostos sofrats presents en aquestes verdures, atenent doncs, els casos i els tipus diferents de malalties oncològiques que tenim, de càncers que tenim, i per tant doncs, insisteixo molt, aprofito per insistir que el consum d'aquest tipus de verdures amb la seva temporada és molt, molt recomanat per totes les propietats que comentàvem i sobretot doncs, de cara a aquestes investigacions o aquests estudis que estan demostrant aquest efecte sobre aquestes possibles cèl·lules que arribarien a proliferar de forma desmesurada i sense control, acabant doncs, formant un possible tumor. Això només ho trobem amb aquestes crucíferes i és important, molt important tenir en compte a l'hora de cuinar-les. Per això que dèiem, igual que ens passa amb l'all i amb la ceba, aquests compostos sofrats s'alliberen quan tallem o bé masteguem. És obvi que la col o la coliflor les tallarem abans de posar-les a cuinar. Per tant, ja estarem començant a alliberar aquests compostos sofrats. El següent pas serà mastegar-los. Què passa? Mentre no alliberem, mentre no tallem aquestes verdures, aquests compostos, quan els rentem, es mantenen més o menys intactes, però un cop tallem i es comencen a alliberar aquests compostos sofrats, és fàcil perdre'ls al posar-los en contacte amb l'aigua. Per tant, no renteu mai aquestes verdures deixant-les en remull. Això és molt important. De fet, crec que això ho hem comentat alguna vegada, no? Igual que amb l'enciam o amb els espinacs, dèiem, no els deixeu en remull per rentar-los, perquè a més si els deixem en remull també hem de dir que tota la porqueria i tots els microorganismes es queden amb aquella aigua. Clar, i és que això, no? Clar, això és una mica com et banyes o et dutxes. Ja. Però és una mica el mateix tema. Llavors, sempre sota el raig d'aigua. Llavors, en aquest cas potser no pel tipus de verdura que és, però segons quines fruites o quines verdures i el tipus de pell que tinguin, hi ha uns raspallets especials per poder acabar de netejar millor la pell d'aquestes verdures. Llavors, sempre sota raig d'aigua, mai deixant-les en remull, i a l'hora de cuinar què fem? La millor manera de cuinar les verdures és evitant el contacte amb l'aigua, si no ens l'hem de beure. Clar. Per tant, al vapor, per exemple. Exacte. Les podem cuinar al vapor amb una olla a vapor, les podem cuinar al vapor a dins del microones, també. A dins del microones, amb una mica d'aigua. A veure, podríem posar-hi... Un colador, per exemple. Perdona? Amb una mica d'aigua i un colador, per exemple. No, a veure, hi ha gent que quan cuina les verdures al microones el que fa és amb un bol de vidre, 2 dits d'aigua com a molt al fons i llavors les verduretes. Llavors agafem paper film o una tapa especial. Hi ha molts bols o carmanyoles pel microones que ja porten una tapa especial. Si no en tenim, paper film i amb un ganivet, amb la punxa del ganivet anem foradant. Amb la idea també que s'escapi una miqueta al vapor, sinó que el film començarà a inflar-se i pot ser que es trenqui. Llavors, només amb 2 dits d'aigua, però ho podem arribar a coure sense aigua també. El que podem fer senzillament doncs, amb els dits, amb l'ajuda dels dits, remullem una miqueta aquestes verdures, perquè el que sí que és cert és que el microones el que fa és escalfar l'aigua, o sigui, com escalfen
com s'escalfen els aliments al microones. Les microones el que fan és excitar, fer moure les molècules d'aigua. Llavors aquestes molècules d'aigua, al moure's molt, xoquen entre elles produint escalfor per fricció. Llavors és així com s'escalfa. Llavors, clar, a l'actuar directament sobre les molècules d'aigua, d'alguna manera el que estem fent és fer-les escalfar tant que s'evaporen. Llavors per això a vegades al microones les coses ens poden quedar un pèl seques si ja comencem amb productes que són poc rics en aigua. Per això hi ha gent que fa això, no? Li posa 1-2 ditets d'aigua a aquestes verdures per coure-les. Què hem de tenir molt en compte? Que aquesta aigua no l'hem de llançar, perquè, a veure, alteració dels nutrients amb la cocció. Una cosa és que la calor es destrueixi, com passa, per exemple, amb moltes vitamines. I una altra cosa és que es dissolguin amb l'aigua, però no desapareixen, queden en aquella aigua. Clar, i es perden si no... Si no es prenem aquella aigua... Clar. Exacte. Per això, si podem cuinar al vapor sense contacte amb aigua, millor. Si hem de fer servir aigua per cuinar, perquè ho fem al microones o perquè no tenim olla al vapor i ho hem de bullir, intentem recuperar aquella aigua. O bé, ens podem fer un brou, podem fer-hi bullir uns fideuets o una mica de pasta meravella i fem un primer plat per sopar, per exemple. Podem congelar aquest brou i incorporar-lo, per exemple, si fem un estofat o si fem unes llenties o si fem uns cigrons guisadets amb verdures i amb carn. Estarem enriquint, ja no caldrà que anem sempre a recórrer a les pastilles de brou concentrat, sinó que quan cuinem alguna verdura i ens hagi sobrat aigua, podem congelar aquesta aigua, que una manera pràctica és amb les típiques glaçoneres, podem fer glaçons de brou del que sigui, pot ser de peix, pot ser en aquest cas seria senzillament de verdures, o pot ser de pollastre, i tindrem els nostres propis glaçons que ens permetran enriquir a nivell de sabor qualsevol preparació que haguem de fer, sense necessitat d'haver de recórrer aquests preparats que, com comentava, de brou concentrat, que normalment són excessivament rics amb sodi i a vegades també amb greixos. Per tant, si podem intentar evitar-los, millor que millor. Llavors, Digues, perdona. No, recordar això, no? Cuinar aquestes verdures preferiblement al vapor. Una altra manera seria senzillament poder-les saltejar. Les cuinem uns minutets al vapor i llavors amb una paella amb una miqueta d'oli les saltegem. Això per acompanyar la carn o el peix. Tenim una guarnició boníssima. També podem cobrir-los, per exemple, en salsa bechamel, que això és bastant típic, les cols de Brussel·les, o fins i tot la coliflor, no? Fer la gratinada amb bechamel, però podem fer d'aquesta mateixa bechamel i podem afegir curri. Molt bé, i així també té un gust més exòtic, no? Sí, viatjarem, tanquem els ulls i viatgem mentre ens estem menjant aquell bròquil o aquella coliflor. Què més? Podem fer una salsa de mostassa, senzillament barrejant un iogurt natural amb salsa de mostassa, que això ho podem fer al foc amb una paella, no cal que hi posem oli, si la paella sabem que encara funciona l'antiadherent, i posem aquest iogurt natural i afegim 1 o 2 culleradetes de mostassa en gra. En aquest cas recomano un gra, però bé, podem tastar si volem, igual amb la mostassa aquesta més fina. Fem aquesta salseta i després ho cobrim per sobre qualsevol d'aquestes, o bròquil o coliflor, i ens sortirà també una verdura amb un toc diferent, no? I li donarem un sabor que, a més, aprofito per recordar que quan cuinem al vapor no cal que hi posem sal. No sabia, per què? Doncs perquè com que no ho submergim amb aigua, que les verdures ja tenen sodi. Exacte, llavors al no submergir-ho amb aigua no perdem el sodi propi de les verdures i per tant mantenim molt els sabors. Entenc que és un tema també de paladar i d'educació del paladar, que això és important sempre tenir-ho present.
no naixem agradant-nos els sabors molt salats i agradant-nos els sabors molt dolços. Ens anem educant, no? Exacte, ens hi anem acostumant o ens hi van acostumant. Llavors, igual que aprenem, també podem desaprendre. Que ara la moda també una mica és aquesta, no? La moda de desaprendre coses. Avui el que hem fet és aprendre moltes coses sobre les verdures. Ens has explicat la Rosa Maria Espinosa. Gràcies per estar amb nosaltres, que tinguis una molt bona matinada, una molt bona setmana. Parlem la setmana vinent i et trobem a www.menjasa.es. Adéu-siau. Adéu-siau, que vagi bé. A Onda Cero Catalunya, Nits de Ràdio, amb Carles Lamelo.